Bon dia! Avui és dilluns, dia 1 de juny. I anem a fer ciències socials per acabar la feina d'avui. Mireu primer de tot. Resulta que vos he dit que estem al mes de juny. En castellà, junio. Juny és el mes número 6 de l'any. En valencià, juny s'escriu així. Però que tinga esta lletra així no significa que es diu juni. D'això res. Este mes no es diu juni, es diu juny. Com si esta lletra d'ací fora una lletra ñ. Però en valencià la ñ no existeix. La ñ en valencià la fem amb aquestes dues lletres. Per això no vull sentir a ningú dir que estem en el mes de juny. Prohibit! Estem en el mes de juny. Sí? Espero que hagi quedat superclar, Segur que sí. Molt bé. Doncs anem a començar en ciències socials. Avui en ciències socials posarem la pàgina 88 i 89, que són 8 desenes i 8 unitats, o 8 desenes i 9 unitats. Ho teniu? Es titula Quin oratge fa avui? En castellano, ¿qué tiempo hace hoy? Mireu, vos vaig a llegir jo el quadret este. Però heu d'estar ben atents. I després, si voleu, el podeu llegir vosaltres, perquè practicar la lectura no està mai mal. El sol, la pluja, que és la lluvia, la neu, que és la nieve, o el vent, el viento, junt amb la temperatura, ens diuen quin oratge fa en un lloc. L'aigua dels núvols cau en forma de pluja, de granís o de neu. Utilitzem símbols per a representar quin oratge fa. Mireu, aquí tenim que està nevant. La neu es representa amb este símbol. Este símbol és com si fora un floquet de neu o de gel. Quan fa superbon oratge i fa solet, posem este símbol. Si plou, utilitzem gotes d'aigua per a representar-ho. I si fa molt de vent, es posen aquestes fletxes d'ací. Ho vegeu? En els mapes de l'oratge que ixen, per exemple, en la tele, després de les notícies, o si busquem en el mòbil quin temps farà demà en la Lucía, quin temps farà demà en l'Alfàs, quin temps farà demà en Altea. Ens posa uns símbols. Potser no són iguals que estos, però seran paregudets. Un floquet de neu, un sol si fa calor i bon oratge, gotes d'aigua si plourà i unes fletxes així si farà vent. Doncs bé, en l'activitat 1 heu d'observar aquestes imatges d'ací i escriure els símbols. Si farà sol, quin símbol hem de gastar? Este, este, este o este? Si farà vent, quin símbol gastem? Si fa pluja,
quin símbol utilitzem? I si fa neu, quin símbol utilitzem? Els heu de dibuixar així. Després ens diu tria i completa amb. Molt important llegir primer aquestes paraules per a saber sobre què anem a escriure. Pluja, núvols, mar i sol. L'aigua dels... A veure, si no se'ns ocorre, podem provar. L'aigua dels pluja queda bé. L'aigua dels núvols queda bé. L'aigua dels mar queda bé. O l'aigua dels sol. Trieu una d'aquestes paraules per escriure-la així. Bé, l'aigua dels pot caure en forma de neu o granís. Triem dos parauletes d'ací que vagin bé en els buits. Ací baix ens parla sobre la temperatura. Este quadret d'ací l'aneu a llegir vosaltres. Després passarem a la següent pàgina. L'activitat 3 ens diu lleig, observa i numera el mapa de l'oratge. Què passa? Jo no sé com estarà al vostre llibre. En el meu llibre almenys està malament. Per què? Perquè tenim 1, 2, 3, 4, 5 i 6 símbols i així solament ens diu 5. Se'ls ha oblidat posar un. Així és que escolteu-me bé per a saber on heu de posar cada numeret. A la zona 1, on aneu a posar el número 1, fa sol. A la zona 2, plou molt. Al número 3 hi ha tronada. Al número 4 fa vent. I ara ve quan s'han equivocat al llibre. Al número 5 està ennuvolat. I al número 6 hi ha molta neu. Ha nevat. Bé, a aquestes d'ací li podeu fer cas, però heu d'afegir que en el número 6, que ahí no està, ha nevat. Sí? Doncs molt bé. Solament falta l'activitat número 4. Esta és superfàcil. Quina roba et posaries? Encercla de roig, encercla de roig les peces que usaries si fa calor, com ara. O de blau si fa fred perquè estem en hivern. Encerclem de color roig les peces que gastem quan fa calor i de blau quan fa fred. I ja ho tindríem per dir. Espere que t'heu estat mirant esta setmana passada al cel per veure la lluna, si estava nova, si estava plena, si estava creixent, si estava minvant, perquè és molt xulo de veure. Sobretot, és impactant la lluna plena, tan bonica i tan redona en el cel. Espero que esteu fixant-se o que vos fixeu a partir d'ara, perquè sobre el cel s'aprenen moltes coses. Espero que vos hagi anat bé i ja vos dixe fins demà. Una besadeta i adeu!